sense un dia clar. Tinc un nou pla, tinc un nou pla. Serà de no deixar de somiar, de somiar, de somiar. Avui comença un dia clar. Tinc un nou pla, tinc un nou pla. Serà de no deixar de caminar, de caminar, fins a arribar al teu costat. Ja veuràs que quan vingui la incertesa voldràs fer-te les maletes per anar a veure món. I tindràs la veritat i la mentida, la mort i la dolça vida, per seguir lluitant contra les pors. Som el sol que mai es pon, som el vent que tot ho mou, som el riu que et porta al mar, som la terra de llibertat. Estenc les ales per volar, dóna'm la mà, dóna'm la mà. Obre els ulls i mira l'horitzó, és el destí, és el camí. Estén les ales per volar, dóna'm la mà, dóna'm la mà. Demà serà el moment de continuar, de mirar enrere i pensar que ara saps que el plorat ve d'una vida per curar-te les ferides, tants errors t'han explicat. Que el millor del sol en pot ser l'aposta i de la lluna la resposta per seguir avançant dins la foscor. Som el sol que mai es pon, som el vent que tot ho mou, som el riu que et porta al mar, som la terra de llibertat. Oh, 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 oh. Es pon, som el vent que tot ho mou, som el riu que et porta al mar, som la terra de llibertat. Som el sol que mai es pon, som el vent que tot ho mou, som el riu que et porta al mar, som la terra de llibertat. Aguanto la sole, ella que aguante a mí, ella que aguante a mí, trobo que me toca dir les paraules. Llavors, primera cosa que volia dir, fa molts anys que tots se coneixem, que tots més o menys te recordaran per alguna cosa, o per les plantes que t'han regalat, o per les fotos que has fet. Jo, el primer record que tinc de tu és una trobada a Santa Madrona de Corbera, la primera vegada que em van veure, que la Dolors de Bot ja era casada aquí, i pensa, jo també, i tu mos vas dir que tu també volies un home de la Terra Alta. Bravo! Que pensa i músic. I que pensa i músic que va aconseguir un home de la Terra Alta, sí. Tots vos en portarem molts records de tu, segur. Jo, moltíssim, sols, fa molts anys. Per a mi ha sigut més que una companya, una amiga,
una consellera de Ganes, mos han discutit per a convingut, per part meva, avui per part de la inspecció tenia que estar la Josepa, tenia que estar Toni i tenia que estar la Lourdes. Toni i la Lourdes no han pogut estar per circumstàncies personals i la Josepa, que està aquí en representació de la inspecció, te pot dir unes paraules i un poema. Per part meva res més, i ella el poema i llavors brindarem per tu. Que tu passis molt bé i que xaligues molt a partir d'ara. Jo no vindré més. Jo estic aquí com una dona que aprecia amb una altra dona. I a més, no, perquè el que ets, bueno, estic una mica emocionada perquè m'has donat moltes coses. A veure, quan la Manuela Carmena es va jubilar, la van jubilar, va llegir un poema molt bonic d'un brasilenc que es diu Andrade. I llavors, jo aquests dies m'agradava aquest poema i el vaig traduir en català. No ho faré llarg, però llegiré alguns trossets. El poema es diu El poema de les galindaines, però jo el títol que li he posat és El poema de les xutxes. Perquè va de les xutxes, I diu, bueno, ja veieu la joventut i les ulleres, I també està subtitulat El valuós temps dels madurs. Diu, vaig comptar els meus anys i vaig descobrir que em resta menys temps per viure a partir d'ara que el temps que he viscut fins ara. Tinc molt més passat que futur. Em sento com aquell infant que va guanyar una bossa de xutxes. Les primeres les va xupar molt ràpid, però després, quan va descobrir que li quedaven poques, és quan va començar-la a assaborir de debò. Jo ja no tinc temps per enrotllar-me amb mediocritats. Ja no tinc temps per suportar persones absurdes. Ja no vull anar a reunions on es passegen egos inflats. Ja no tolero manipulacions ni oportunismes. Em molesta la gent envejosa. Jo vull l'essència, perquè la meva ànima té pressa. Perquè ja tinc menys xutxes a la bossa. Vull viure al costat de gent humana, molt humana, que sàpiga riure els seus errors i que no tingui vanitat pels seus triomfs. Que no defugi les seves responsabilitats. Que defensi la dignitat humana i que desitgi caminar només al costat de la veritat i l'honradesa. Vull envoltar-me de gent que sàpiga tocar el cor de les persones. Sí, tinc pressa per viure amb la intensitat que només la maduresa pot donar i pretenc no desperdiciar cap de les xutxes que em queden. Tenim dues vides i la segona comença quan t'adones que només en tens una. Bravo. Bye.
És que la llet és molt petita i m'he operat de catarata sense dir. Per a Maria Soledad Gilbert, els companys i companys, companys i companyes mestres que t'han conegut al llarg del teu pas per l'escola, et fan entrega d'aquest xec regal per gaudir d'un weekend, wow, de setmana, sí, a Villa Retiro, hotel restaurant, wow, de 5 estrelles. El xec inclou 2 nits d'alojament amb esmorzar, un detall de benvinguda i un menú a l'hotel amb ampolla de vi o cava inclosa i, a més, 1 hora 60 minuts d'espa per a 2 persones. Oh! No, que si el cubano no pot, aquí n'hi ha voluntaris, eh? Amore, un cubano pot ser tot, però un cubanito se pot. Aquí va, aquí va. Si a més ara la passarem, si voleu firmar-li, pues perquè s'ho marco. I després tot fa la dansa, no? Així de quan en quan corre. I a més, mos faltava un altre detall que no sabíem què fer-te. Havíem pensat en una càmera de fotos, però ja sabem que en tens una de molt bona. No podíem arribar tan bo. Pensava que sí, una planta, una flor, no sé com. Regar les plantes és una mica tonto, les plantes que tens. Però vam pensar, entre totes, que potser un bonsai no en tindries cap. I podries començar en l'art de treballar el bonsai. Per a què? Que distraguis aquests dies, t'han regalat un bonsai. I a més, ens ho suggereix que el bonsai s'ha de per a colar-lo, per a tallar-lo, instruccions, instruccions, per a que estudies. I la terra té aquest blau. És tan tossuda que és capaç de fer-lo creixer. Sense ni. I creixerà. Però ara ja tindrem més feina. Pues ara. Ah, no. Relaxar-te a l'espai. Feu, fiqueu-vos. Al fotocall, pues venga, fotocall. Pues per poc fico otro fotocall en el món. Competencial i Joan de la segona. Va, Joan de la segona. Molt bé, Pilar, molt bé. Com va ser, és i serà una institució. Sembla ser que també vol dedicar-li unes paraules. Molt bé. Molt bé. Vas aparèixer en una revista ja al setembre de l'any 90 i no ens recordem. Abans hi parlàvem que la Maria Pilar i en Ventura i m'he recordat quan les paraules que ha dit la Pilar, que ha dit que vols trobar sort a la dona i que buscaries, volies un home de la terra alta. Ai, volia ser tu. Acaba. Jo no he dit això. És que va ser cert. Va arribar a bon port l'aventura, eh? I tenim fills que són olímpics els dos, igual que la filla de la Maria Neus, eh? I la filla, el fill Carles, el fill de la Dolors, i la filla de la Rosa. I clar, això d'alguna forma a Germani Bo. Sí. En aquella època, especialment els que acabo d'escoles petites, agraïeu molt que hi hagués algú de fora que us pegués un cop de mà i és que era jo sempre. Salut, Sole, Josep, per molts anys. No parlem fumar. No gaire, no gaire. No gaire.
aquí és estar dir-li a Maria que gràcies. Ah, que em pots anar, que més que vol haig de poder intel·ligent. Bravo! Escola Carles. Escola Carles. En la sola vam instaurar una nit, i ja si t'ho recordava, sempre venia, era del caserío de Fidio. Encara fa fitxes en caserío. El caserío de Fidio. Ah, sola. El que passa és que va haver una època, perquè hi ha uns quants aquí que són de l'època, ja portem uns quants anys per aquest món, sí. I ara la cosa s'ha desvirtuat una mica. Ara les noves tecnologies, internet, tot això, estàs connectat tothom amb tothom, el món global, però no et veus cada cara. Però en la nostra època havíem de ficar tots aquí a Gandesa, si ens volíem trobar, i sort que teníem el CRP, que estava allí jugant, i ens aglutinava, i allí ens trobava i ens contàvem les penes. Ara això no cal, s'ha desvirtuat, però llavors tot feia molta falta. I ens va fer unir-nos molt tots i anar tots una mica pel mateix comarca i fer una mica d'esperit entre tots. Abans, mentre es dinava, la mama va explicar que a l'escola de Prat de Compte no tenia telèfon. I quan me convenia parlar amb la mama, jo trucava a nom de Prat de Compte. I li demanava, feu-me el favor de dir-li a la mestra això. A més a més, Parlem de la comarca en general. Sí. La faena de mestre ha anat canviant al llarg del temps, com tot. Ni que no ha canviat en l'organització de l'excursió ni l'autobús. No mirem enrere, però lluny de tot. Recordem la terra d'allà on som. Jo busco la drecera del teu cos, les ganes de sortir, de recordar el teu nom. No volem mentides, som el que som. Sé que no ho tinc clar, però com tothom tinc ganes de seguir la meva sort. Només anar endavant amb ganes de tot. Tenim el món a baix, tenim la sang al cap, som parts de l'univers, fem l'última i marxem.